És la feina de molts anys de molta gent. L'empresa va ser fundada pel meu besavi, a Josep Serra, continuada pel meu avi, a Francisco Serra, continuada pel meu pare, Josep Serra també, i ara per mi. Vull dir que han sigut molts anys i a més és la feina també de moltíssima gent que han treballat durant tots aquests anys en aquesta empresa. Nosaltres vàrem de començar l'any 23, vàrem de començar fent reparació de maquinària per indústria tèxtil, indústria càrnica, i després això va anar evolucionant, fent els muntacargues per a aquesta indústria, i de mica en mica vàrem anar derivant cap a només amb els ascensors. Hem passat èpoques una mica de tot, no? Hi ha hagut èpoques que la demanda ha sigut més bona, èpoques més dolenta, però gràcies a Déu ens hem anat mantinguent sempre en un nivell bastant acceptable. Suposa fer la feina ben feta cada dia i suposa també una alegria per molta gent que hi han col·laborat. Són empreses realment exemplars que fan mantenir a la ciutat com a una excel·lència important, i en aquest cas sí que volem destacar una mica la determinació que ha tingut Ascensors Serres en tots aquests 100 anys de trajectòria. Pensem que realment Ascensors Serra va començar al carrer Vells Nous d'Olot, amb el nom de Maquinària Serra en aquest cas, i jo penso que Josep Serra, a més, se sentiria orgullós de veure com ha anat creixent amb noves persones i amb nous pioners en aquest cas. És una empresa que molt activa a la ciutat, que participa activament en actes de ciutat, que participa activament en els fòrums i sobretot que fa una aposta important pel creixement del seu personal. Estem en un sector que s'ha transformat molt, no? Llavors es va començar fent ascensors de manera molt manual, amb un taller que tenim aquí baix, on es feia gairebé tota la fabricació dels ascensors, i és un sector on la indústria multinacional, un sector on és molt difícil competir, perquè hi ha hagut un canvi tecnològic molt important, que tots l'hem viscut. La família Serra va saber afrontar tot això no només sobrevisquent, sinó excel·lint, és a dir, som referent a tot el territori on tenim presència i instal·lem ascensors d'última generació, no ens quedem curts en aquest sentit. La competència forta va sorgir a partir de que Espanya va sortir del sistema autàrquic i que van començar a entrar empreses europees a Espanya, i en aquest sentit Serra va ser resilient, és a dir, ja portava temps competint en el mercat, i quan aquestes multinacionals van entrar amb força vam saber col·locar-nos en el mercat, i no només col·locar-nos, sinó competir, sobretot amb servei. És una empresa familiar i sabem on som forts. La veritat és que a la Diputació de Girona no podem fer més que donar suport a iniciatives com fa la Cambra. La veritat és que oferir, donar aquest reconeixement a empreses històriques, perquè al final són empreses històriques. Aquesta empresa estem parlant de que fa 100 anys, i qui li hagués dit a en Josep Serra Regí, el seu fill, fa 100 anys que a dia d'avui estarien rebent aquest guardó, no? La veritat és que hem de sentir orgull perquè representen a una ciutat, representen a una comarca i en principi representen a tota la demarcació gironina. Home, Ascensors Serra és l'exemple d'una empresa que s'adapta a les circumstàncies canviants, no? I això depèn bàsicament dels lideratges. És molt important que les persones que estan al capdavant d'activitats d'aquestes siguin gent potent, siguin gent amb esperit de superació, siguin gent amb resiliència, siguin gent amb imaginació, capaces d'innovar, que és el que ha fet Ascensors Serra durant tot aquest temps, no? I aquesta capacitat és la que li permet treballar i competir en un mercat altament competitiu, en el que al final estem parlant del món, en definitiva, i per tant, al final del que es tracta és d'oferir un servei òptim en el particular i a les empreses que sol·liciten els seus serveis. La Garrotxa és un exemple de resiliència, i és un exemple també per tot Catalunya, perquè la Garrotxa té un tant per cent d'indústria molt gran. Això és el que explica el benestar que hi ha a la Garrotxa, és el que explica la riquesa que hi ha a la Garrotxa, perquè la indústria crea un tipus de lloc de treball
una oferta de lloc de treball molt estable, que necessita gent molt formada, i un dels problemes o dels reptes que té la Garrotxa és precisament atraure aquest talent. O el forma, perquè tenim grans instituts que a més tenen una oferta de formació professional molt bona, però ens falta incorporar encara més gent. Hi ha empreses que en aquests moments no estan fent projectes nous perquè no tenen la gent que els ha de tirar endavant. I això és un problema greu en general per l'economia gironina i catalana, però específicament també un repte important a superar aquí a la Garrotxa. El nostre repte doncs, és seguir treballant com ara, intentar donar el màxim bon servei als nostres clients. Aquesta és la nostra principal preocupació i, a més, doncs, seguir.